Aquesta tarda s'ha presentat al Palau de la Generalitat la campanya Cuina Catalana Candidatura UNESCO 2013. Sota el lema Tothom a taula, la Fundació Institut Català de la Cuina vol aconseguir que la gastronomia catalana sigui patrimoni de la humanitat. En l'acte de presentació, el president de la Generalitat, Artur Mas, ha assegurat que la cuina catalana no ha de ser menys que els castells. Per tant, fixeu-vos que són aquest tipus d'activitats que en el cas nostre tenen aquestes tradicions moltes vegades llargues, el cas de la cuina encara més llarga, i que d'una forma o d'una altra, si fem pinya entre tots plegats, realment crec que ens en podem sortir. El president de l'Institut d'Estudis Catalans, Salvador Giner, també ha estat present a l'acte per donar suport a aquesta iniciativa. Si ho aconseguim, tots en sortiran beneficiats i hauran contribuït a refermar el prestigi del nostre poble a escala internacional. La campanya catalana Candidatura a UNESCO 2013 pretén situar la gastronomia del país en el primer nivell de reconeixement mundial i que sigui declarada Patrimoni Immaterial de la Humanitat. Per aconseguir aquesta fita, Pepa Imamí, la directora de la Fundació Institut Català de la Cuina, ha destacat que es necessita l'empenta de tots els catalans. La campanya tindrà el tret de sortida oficial el 19 de març amb un acte a la plaça Sant Jaume.